El passeig de Centelles és gairebé al centre de la població. Prop del portal, no lluny de la plaça, rodejat de carrers, alguns antics, el passeig és un dels elements definidors de la vila. Malgrat el traüt que la seva situació comporta, sap comunicar-nos una sensació confortable d'acolliment. Una tarda de primavera o d'estiu, la gent hi balla sardanes, les escolta o conversa, o un dia d'hivern en què el passeig, sense vianants, ens mostra només la bellesa i la força del seu espai. Gliamanti Manzù, els amants. Per què calen els ulls, si és tot el cos que mira? Per què el doble batec d'un sol corrent de sang? D'un impuls, entre vacil·lacions, neix el poema. Així una noia a una altra que no gosa crida la dansa. Resten tremoloses, indecises, fins que la música creix la seva onada i arborades rient se les emporta. Ha nascut un infant dins la família. Avui, la sang dels avis, quina onada damunt la nostra platja. Aneu al número 9, al passeig, de cara al campanar.